Molt bon dia des de Madrid, punt de partida de la nostra següent aventura. I avui anem a un lloc que està molt a prop de Madrid, no és la capital del reino, és... Chinchón, així que res, estem anant a buscar el cotxe. Em sembla que hauria d'estar per aquí, no? Apa, som-hi! Ponte el cinturón, protege tu vida. A veure, posa aquí que estem a 41 minutets. Aquí al lado, como dice en Madrid. De Chinchón diuen que és el poble més maco de la Comunitat de Madrid, tot i que en realitat està considerat una ciutat, malgrat que no té ni 6.000 habitants. Per què? Doncs això ho esbrinarem molt aviat. El que sí que puc anar avançant ja és que, malgrat ser un lloc relativament petitó, ha estat fotut enmig de tots els merders dels darrers 5 o 6 segles. Com ho veus, Núria? Amb ganes, amb nervis? Yes! Ja el cotxe és meu. És com si fos meu, saps? Aquesta és la nostra xòfer. Sí, la chofer oficial. Labios compartidos, labios divididos. Que maco aquesta carretera, mira, envoltada d'arbres. Aparcats. Aparcau. Nois i noies, hem arribat a Chinchón. Buah, m'encanten aquests pobles perquè, mira, tenim tot això per aparcar fàcil i còmode. Així sí. Per arribar aquí, fot una calda que no sembla que estiguem a l'octubre. L'ermita de Sant Roque, aquí a Chinchón, i mireu, quins records del camí de Sant Jaume. Què, primeres impressions? Doncs molt rural, molt poble, en real no sigui un poble. I bueno, molt maco de moment, no? Sí. Tu què penses? Té molta sensació de poble casteller d'interior, de socarrel de tota la vida. Es veu moltíssim per aquí aquest tipus d'arquitectura que és supertípic d'aquesta zona de Castella que combina totxant amb pedra. I ara el que estem anant és el monument, per dir-ho així, el punt més emblemàtic de la ciutat. Ja estem aquí a la plaça de Chinchón. Sembla ser que per aquesta zona ja hi havia assentaments en època romana i després els àrabs, però la història escrita de Chinchón comença al voltant del segle XV, que és també l'època en què es va començar a construir aquesta plaça. Es va acabar d'edificar al segle XVII i el seu element més característic són aquests balconets de color verd tan macos. Però aquest color verd en realitat és molt posterior. Aquest color verd el van escollir els veïns de Chinchón en un referèndum. Hi ha 234 balcons aquests, o sigui un munt. I us preguntareu, però això és una plaça de poble o una plaça de toros? I la resposta és les dues coses. Des dels seus inicis ja es va dissenyar per fer-hi tota mena de coses. Amb aquests balcons es podien fer corrals de comèdies, aquí també s'hi han fet actes religiosos i un altre dels usos que té és el de plaça de toros. A veure, estem al cor de Castella. Per tant, aquí la tauromàquia està molt present. I des de la temporada de toros a agost, Aquí també s'hi fa una fira medieval, em sembla que al febrer. També s'hi representen les visites dels reis catòlics, que van ser al segle XV. I també ha estat un escenari cinematogràfic. Hi ha moltíssims directors que han rodat aquí. Per exemple, Cantinflas. Cantinflas aquí va fer de torero, de fet. Qui més? John Wayne i Rita Hayworth van actuar aquí, a El fabuloso mundo del circo, i Orson Welles. Orson Welles aquí hi va rodar Campanades a mitjanit i Una història immortal. I la més recent de totes és Asteroid City, de Wes Anderson. I, evidentment, la nostra superestrella favorita, la Núria. Doncs aquí tenim l'oficina de turisme que està al costat de l'antic safareig de la ciutat. I amb aquestes il·lustracions que tenim aquí dels productes típics de Chinchón, com el formatge, l'anís, el vi, que òbviament després tastarem. Malgrat ser un lloc relativament petit, Chinchón va ser un escenari molt important de la Guerra de Successió. Ja sabeu, la guerra en què els Borbons i els Àustries es van barallar pel tro d'Espanya.
I aquest edifici d'aquí, que en un primer moment no crida gaire l'atenció, també va ser clau en aquest conflicte. Per què? Doncs perquè aquí s'hi va quedar Felip V de Borbó. I té un detall aquest edifici, que és aquesta cadena d'aquí, que simbolitza l'estada de Felip V. I just al costat de la Casa de la Cadena tenim un altre edifici importantíssim durant la Guerra de Successió, que és el que originalment era el Monestir dels Agustins, del segle XVII. Durant la Guerra de Successió, aquí s'hi va quedar l'arxiduc Carles, del bàndol dels Àustries, durant el seu atac a Chinchón. I després va ser un centre de formació humanista i també uns jutjats, fins a arribar a l'actualitat en què és el parador de turisme de la ciutat. Però bueno, ja estic una mica cansada de tanta història, així que anem a menjar. Hem arribat al convent de les Clarisses, que aquí tastarem els productes típics de Chinchón, que són les tetas de novicia y las pelotas de fraile. Hola, buenas, ¿qué tal? Venimos a comprar unos dulces. Gracias. Gracias. Provarem la teta de novicia, que és aquesta, òbviament, i la pelota de fraile amb crema dins. És com un pa de pessic, una mica. Està molt bo. I té, no sé si té un licor o alguna cosa. No ho sé, però... Anís, segurament, anís de Chinchón, pot ser? Jo crec que sí, pot ser. I ara a tastar la pelota de fraile. Bon profit. És superdolça. Vaya xute de glucosa. La crema de dins està així fresqueta. El sucre de fora està així cruixentó. És un dolç d'aquests potents. De Chinchón diuen que és l'únic poble que té una església sense torre i una torre sense església, que és justament aquesta d'aquí, la Torre del Rellotge. De fet, en realitat, originalment aquesta era la torre d'una església, de l'església de Nuestra Senyora de Gràcia. El que passa és que va quedar destruïda durant un atac de les tropes franceses durant la Guerra del Francès, el que en castellà es diu la Guerra d'Independència. No es pot entrar i hagués molat molt pujar-hi. Next time. Aquesta és l'església sense torre, que la coneixem com l'església de Nuestra Senyora de l'Assumpció. Aquesta església abans era una església privada dels comtes de Chinchón. Per tant, no tenia torre perquè no calia avisar al públic. Una altra curiositat d'aquesta església és que té un dels pocs quadres de temàtica religiosa que va pintar Goya sobre l'Assumpció de la Verge. I això és perquè li va demanar personalment al seu germà, Camilo, que era capellà en aquesta església, i li va demanar per reparar uns danys que havia patit durant la Guerra del Francès. Bueno, aquí tenim judías a la matanza. Cuidado. I l'altre plat que provarem també és sopa al ajillo, que fa una olor a all. Amb un vi de Chinchón per acompanyar. Salut! Salut i força al canut. I força al canut. A veure què tal està això. Té un sabor molt fort, molt a carn, està molt bo. M'agrada. Anem a veure. A veure. Té com un to així com a vinagrat. L'all també li dona un gust així fort, puntet fins i tot picant. És com... No sé ben bé què és el que porta, a part d'all. Rico, rico. Tastarem el cochinillo a la leña. Per fora la pell està supercruixenteta, de fet s'està trencant, quasi com una crema cremada, una crema catalana, i per dins sembla supertendre. Què tal? Què et sembla? Aquest gust com de pet al forn de llenya, que es desfà la boca, està superben fet. Justament aquí, entre l'església i la Torre del Rellotge, hi ha una plaça que es diu Plaça del Palau. Però aquí no hi ha cap palau. Llavors, d'on ve aquest nom? Doncs resulta que originalment el Palau dels Comtes de Chinchón es trobava en aquest emplaçament. Però avui en dia ja no hi és, perquè va quedar destruït durant la Guerra de Successió. Avui en dia el que tenim és això.
el Teatre Lope de Vega, que va ser construït per la Societat de Cosecheros. Bàsicament eren uns veïns de la ciutat que es dedicaven, entre altres, a collita, entre fer el vi, aguardent, i van impulsar diferents obres, per exemple, al Teatre Lope de Vega, que tenim aquí. Chinchón va tenir molta rellevància a la Guerra Civil Espanyola. De fet, molt a prop d'aquí es va lliurar la batalla del Jarama. Com a data interessant, l'ermita de Nostra Senyora del Rosario va ser molt important perquè dins de les seves capelles hi havia cel·les. I ara ha arribat l'hora d'acabar la nostra aventura en un lloc molt especial, el Castell de Chinchón. Malauradament està tancat des de fa molt de temps, no s'hi pot accedir, però és un castell que ha estat destruït i reconstruït moltíssimes vegades. Durant les revoltes dels comuners de Castella, durant la Guerra del Francès, durant la Guerra de Successió. L'últim ús que se sap que se li va donar va ser al segle XX, quan va ser una fàbrica de licors. Però en qualsevol cas, aquestes pedres han estat testimoni de tota la història de la ciutat. Recordeu que al principi de tot us hem dit que Chinchón, malgrat que té 6.000 habitants, que és poquet, és una ciutat i no un poble. Alfons XIII li va donar a Chinchón el títol de ciutat, com a forma d'agraïment per al seu suport a la monarquia. I ja, per acomiadar-nos de Chinchón, no podíem anar-nos-en d'aquí sense tastar l'anís de la zona. Salut I força el canut! Està així fresquet, on the rocks. Està suau, està així dolcet i bueno, té aquest to aromàtic. Segur que no em vols tastar? No? No et ve de gust? No, merci. Sembla que la Núria passa d'anís. Chinchón, una petita ciutat que ha viscut segles de revoltes i guerres. Un lloc on han dormit reis. No és d'estranyar que hagin vingut aquí a rodar gent com Wes Anderson o com Orson Welles, perquè moltes vegades són els llocs més petits els que amaguen les històries més grans.